Bon dia, Babers! Avui anem cap a la Facultat de Ciències Polítiques i de Sociologia. Com sempre, estem envoltadetes de natura i aquesta facultat està al centre del campus. Si estàs interessat en les ciències polítiques, la gestió pública, les relacions internacionals o la sociologia, aquesta és la teva facultat. Ens acompanyeu? Pots accedir a la Facultat de Ciències Polítiques i de Sociologia per aquesta entrada que comparteix amb la Facultat d'Economia i Empresa. O també pots accedir per aquesta entrada, que sempre trobaràs els teus companys xerrant entre classe i classe, i és que a més podríem dir que és l'entrada més habitual que utilitzen els estudiants de la facultat. Si vols estudiar aquí hauràs de veure el món amb uns altres ulls. Cal analitzar-ho tot des d'una perspectiva molt rigorosa, perquè això ja sabeu que és el primer pas per canviar el món. És en aquestes aules que es proporcionen les millors eines per poder analitzar el món. Tot això permet que els estudiants tinguin la capacitat per organitzar de la millor manera la societat. I quan estàs dins la facultat, de seguida te n'adones que hi ha molta sensibilitat amb tot el que passa a l'entorn social i polític. De fet, en els vostres anys universitaris us trobareu amb moltes persones, totes amb un perfil diferent, políticament parlant. Ja sabeu el que volem dir. Us prometem, però, que serà en aquest edifici on acabaràs entenent com pensem i per què pensem així. Es nota l'esperit inquiet que tenen els estudiants d'aquesta facultat. Nosaltres hem tingut converses bastant interessants. Debat, debat i més debat. Les persones d'aquesta facultat tenen moltes inquietuds socials. Tot el que passa al món exterior, aquí ho debaten amb molta, molta intensitat. I us avisem d'una cosa. Tot el que comença dins d'aquesta facultat es trasllada fora de les aules. Que aquí vens en aquestes aules per anar molt més enllà, que tu vas a classe per poder aplicar totes aquelles eines que et serviran per la resta de la teva vida. I que aquí us trobareu que us tocarà defensar totes les posicions. Ja heu vist que el que fa interessant aquesta facultat és la gent i les seves idees. Hi ha moltes situacions que caldrà posar sobre la taula. I quin és el punt de cohesió? Anem a descobrir-ho. I aquest lloc és el bar. Aquí és on es continua debatent tot el que sorgeix dins de les aules. Tota la recerca en temes polítics, socials, locals, nacionals, internacionals, ho pots trobar aquí, en aquesta facultat. I no només es treballa a les aules. Facultat de Ciències Polítiques i de Sociologia compta amb una àmplia xarxa d'instituts, de centres de recerca, de convenis amb pràctiques, en tots els àmbits que faciliten la formació professional i molt això de la polivalència. A més, els estudiants participen en moltes activitats, com per exemple l'ESPUNI, una simulació parlamentària que dura una setmana. L'experiència de l'ESPUNI es basa en que estàs durant una setmana al Parlament treballant tots aquells conceptes que has anat aprenent a la facultat, des de com s'investeix un govern, com es fa una sessió de control i també, sobretot, treballes projectes de llei o propostes no de llei i també doncs, et relaciones amb gent d'altres disciplines que també tenen relació amb aquesta feina, lingüistes, estudiants de comunicació, etc. En aquestes aules els estudiants també aprenen en l'àmbit global. En les assignatures no ens quedem aquí, anem més enllà comparant els sistemes dels diferents països. Si busqueu la internacionalització dels vostres estudis, aneu acostumant-vos a aquesta facultat. El que sobretot pretén la carrera de Relacions Internacionals és oferir eines per solucionar els problemes del futur. Doncs estem en un món cada vegada més globalitzat, ja no hi ha problemes territorials ni regionals i per tant es necessita d'afrontar-los de manera global a través de les organitzacions internacionals. Tot això ho fas amb aules polivalents com aquesta, on l'aprenentatge és molt dinàmic. I si voleu sentir-vos més internacionalitzats, en aquesta facultat teniu Unanimum. És una associació que es dedica a fer un debat de moderació de les Nacions Unides. Aquí entens totes les regles, se t'assigna un país i l'has de representar per arribar a totes les solucions necessàries. Per tant, aquí et podràs formar i conèixer a molta, molta gent. I aquesta biblioteca no descansa, com els estudiants, vaja. Està oberta 24/7, els 365 dies, que això va genialíssim per quan vas apurat, i aquí fins i tot pots fer classe. En resum, si busques una facultat molt internacional, un professorat molt divers i uns estudiants molt compromesos, aquesta és la teva facultat. I ja sabem que t'has quedat amb ganes de més, així que només tens una solució, venir a estudiar aquí, a la Universitat Autònoma de Barcelona. I mentrestant, recorda que et pots subscriure al canal de YouTube de la UAB. Adeu!